Maleïda carretera. Era un dia qualsevol a l'hort de la Sénia. El sol començava a amagar-se per l'horitzó i l'ombra dels nombrosos taronxers s'allargassava a mesura que s'acostava la nit. L'hort era antic, amb uns 100 anys d'història, i comptava amb un mas que havia sigut construït pedra a pedra pel meu besavi, i al costat d'aquest hi havia una bassa prou gran com per a poder regar tot d'una el camp i que, a més, ens servia per a banyar-nos a l'estiu. Prop de la bassa estava la sénia de fusta, que es resistia a envellir malgrat el temps, de la qual s'extreia l'aigua del pou. Aquelles vesprades, quan pujaves a la terrassa de l'alqueria, podies albirar les més de 20 fanecades que componien la finca, formada principalment per navelines, encara que també s'hi podien trobar altres tipus d'arbres fruters, com ara bresquilleres, nesprers o guinyolers. A més, de tant en tant, s'hi plantaven hortalisses que després el meu oncle venia al mercat del poble. Mentre collia tranquil·lament unes tomaques valencianes, ben roges i sucoses per a fer-me una bona amanida, escoltia el rugit del motor d'un ciclomotor. Era ben estrany rebre aquesta visita a aquelles hores quan la foscor començava a regnar pels camps de la ribera. Es tractava de Vicent, el carter, que venia a tota presa a dur-me una carta una mica especial de l'Ajuntament. Va baixar de la moto ranquejant i esperar impacient que jo destapara aquell sobre. En obrir-lo, em vaig quedar blanc com la flor del taronxer i Vicent, amb la seva veu greu i cavernosa, em va preguntar què deia aquell paper. Li vaig haver d'explicar que l'alcalde i la colla d'acòlits que el seguia volien autoritzar la construcció d'una carretera que afectaria de manera greu i irremediable gairebé tots els horts del terme i l'extensa i única pinada del poble. Em sentia tan abatut que Vicent, abans de marxar, m'hagué d'encoratjar i em recomanà reunir-me amb tots els afectats. Aleshores vaig reaccionar i tot seguit em vaig posar a telefonar a tots els llauradors per tal de convocar una reunió a l'endemà. La veritat és que, si em sentia tan desconsolat, no era ja per motius econòmics, sinó pels forts lligams que m'unien a la terra. Per a mi, estar envoltat de taronxers, de natura, era una sensació única de benestar i, a més, estimava cadascun dels arbres, coneixia quan havien estat plantats i inclús si havien patit alguna mena de malaltia, sense oblidar que la construcció d'aquesta infraestructura implicaria la consegüent degradació del nostre paisatge rural valencià. Em pareixia inadmissible que es construïra una carretera comarcal que travessaria i danyaria l'ecosistema riberenc. I el pitjor de tot és que era totalment innecessària, perquè ja complien la funció d'aquesta dues vies secundàries a uns metres d'allí. Era tan absurd el que volien fer. Per a mi era essencial respectar la natura i les meues arrels per poder continuar vivint en pau. Al dia següent vam reunir-nos a la bassa de la granota tots els llauradors afectats i els nostres fills i filles. Després de 2 hores d'acalorades discussions, vam considerar organitzar-nos en 2 grups. Per una banda, els majors emprendrien totes les accions legals i recursos possibles i ens negaríem a rebre qualsevol tipus d'indemnització per l'expropiació dels terrenys. Per altra banda, els joves decidirem formar una colla amb la qual preteníem conscienciar al poble del mal que allò suposaria i donar a conèixer a les organitzacions ecologistes com, sense cap utilitat més que treure beneficis per a uns quants amiguets dels polítics, anaven a carregar-se el nostre entorn. Prompte van començar a fer els recursos contra el pla de l'Ajuntament i de la Diputació, per a la qual cosa contractàrem un advocat que ens anuncià que el procés seria llarg i difícil. Mentrestant, el grup de joves van repartir un munt de pamflets per tot el poble. A més, van contactar amb la ràdio, concretament amb una emissora local. De fet, em vaig sorprendre de la gran repercussió que havíem aconseguit. Escoltaves a tot arreu nomenar la maleïda carretera, al forn, al quiosc i fins i tot a l'església. Encara que ara faltava el més important, cancel·lar el projecte de construcció. Quedava una setmana per al començament de les obres. Ja estaven llestes les excavadores i les grues.
Vam manifestar-nos amb pancartes fins al darrer moment, malgrat que les nostres esperances anaven decaient a mesura que passaven les hores. Arribà el dia D. En despertar-nos, el sol encara s'abocava tímid per l'horitzó, com si tingués vergonya del que anava a passar. En aplegar a l'esplanada vam quedar-nos paralitzats perquè no quedava ni rastre de les màquines que fins al dia anterior amenaçàvem amb la destrucció del nostre tan volgut territori. Sense trobar respostes al canvi inesperat, ens sentirem plens de joia i agraïrem poder seguir contemplant el nostre entorn ple de vida salvat de la destrucció.